ira d'aquesta nit. Quina sentida de rosa hi ha en l'aire gelat que es posa sobre el pols esfereït. És per això que us dono la bona nit, perquè entre tots cerquem l'alegria i l'estrella en l'infinit i el perfum de misteri d'aquest dia. Va ser una nit que va florir l'estrella i va néixer l'infant. I fa molt temps, i algun ciborn al nostre pit per atiar l'oblit, per fer-nos infidels, però retorna cada any aquesta nit.